Catalans, catalanes, funcionaris que tot i que amb retard sí que cobrareu la paga extra, no com jo. En Rajoy ja és president del govern espanyol. Enhorabona. Ara tot sembla molt bonic, Però ja vindran els dies dolents. Retallades, privacions de tota mena, no poder fer esquí aquàtic. En Rajoy és president. Tot i que nosaltres vàrem votar no a la seva investidura. Sí, heu sentit bé, vàrem votar no. Compte amb mi, que estic molt loco. Aquest gest valent, heroic, incendiari, ha revolucionat un panorama polític espanyol que mai més no tornarà a ser el que era. Bé, potser he exagerat una mica. Però això sí, Alicia Sánchez Camacho està molt enfadada. En les últimes hores m'ha enviat missatges amenaçadors. Un gat mig mort i una foto seva. Vaja, el gat ja és mort del tot. Però tornant a la investidura, sabeu per què vàrem votar que no, oi? Perquè en Rajoy no creu en el pacte fiscal. I ara segur que apareix el típic llest dient ja t'ho deia jo que el pacte fiscal se'l passaria pel forro. Ja t'ho deia jo que el pacte fiscal... Veieu? Què hi fas aquí, Duran? Pensava que estaries pendent de la composició del nou govern. Ja hi som. El Duran vol ser ministre, la bromita fàcil, el hi-hi-ha-ha, l'humor infantil dels convergents. Té gràcia que em parles de comportaments infantils, Duran, tenint en compte com vas acabar després del debat d'investidura. Perquè en Rajoy parla més amb Rubalcaba que amb mi. Per què? En fi, Duran, fes-te'n a la idea. En Rajoy ha suprimit els ponts. A mi això no m'importa gens. La gent es pillava tota la setmana de festa. Vull dir els ponts de diàleg amb Catalunya. Estem fotuts, Duran. Però mira, ei, Cerillo, va, perquè t'animis. El meu regal de l'amic invisible. Visca, visca! Quis. Vigila, que val molts diners, Duran. Una T10? Escolta'm, que això val el seu pes en or, I així no t'hauràs de preocupar si en el sopar d'empresa et passes. Com? Hi ha sopar d'empresa? Però que no t'ho han dit, és a casa teva. Ara que hi penso, ja que és a casa teva, ens ho podem estalviar. Catalans, catalanes, funcionaris que tot i que amb retard sí que cobrareu la paga extra, no com jo. Bon Nadal. Ei, amb il·lusió.